Bé, bona tarda, bon vespre ja. Gràcies per ser aquí. Aquest dematí em deia la Cira que estava preocupada perquè plovia, i un matí ha plogut molt, i jo li deia, han dit que a partir de les 6 de la tarda ja deixaria de ploure i ha parat, però ara hi tornava, per tant té doble mèrit que siguin aquí. Donar-vos la benvinguda, abans de res, en nom també de la Biblioteca de Catalunya, que ens acull avui en aquesta sala molt adequada per actes com aquest. Encara trobo gent que el descobreix per primera vegada, tot i que ja fa temps que s'hi estan fent moltes coses, entre altres coses per aquest piano que tenim aquí, fantàstic, i que avui sentirem. Aquesta és la presentació pública, no? Després d'una prèvia que hi va haver per la premsa la setmana passada, d'aquest disc de la Cira, Música callada, de Frederic Mompou. M'agradaria fer-vos només 5 cèntims de com vaig conèixer la Cira fa uns quants anys ja, amb motiu d'un anterior disc, en aquell cas dedicat a Nocturns, amb una entrevista a la ràdio, i bueno, fa molt poc doncs, em va anunciar que estava a punt de treure aquest nou disc, i ja de seguida vam quedar que en parlaríem, i fa molt pocs dies doncs, passaves per la ràdio per presentar-lo també. En allà és on vaig conèixer una mica la relació de la Cira Hernández amb la música callada de Mompou, arran d'un espectacle que ha estat fent els últims temps i que ja l'havia posat en contacte amb aquest repertori. Ho sabia, però ella m'ho va ratificar, és un repertori que requereix del pianista, de l'artista, en aquest cas del pianista, doncs com tots els repertoris, no? Però potser aquest una dosi especial de concentració, de predisposició per aquest tipus de música. I això vol dir que durant un període important de la seva carrera o de la seva vida, doncs val la pena estar concentrat amb la música callada de Mompou, perquè no es pot interpretar d'altra manera. De la música callada, molt sovint ens sentim, o és fàcil vincular-la amb el vers de la poesia de Sant Joan de la Creu. Per això avui ens en parlarà un catedràtic d'estètica que se centrarà en aquest aspecte. De la música, això que és tan difícil de descriure en paraules, doncs tenim la sort que avui la sentirem, ho deia abans un convidat que és avui aquí a la sala, avui la protagonista és la música, per tant parlarem poc i la sentirem amb ella. I bé, i en tot cas la Cira també, si vols, el que pots fer és una aproximació, una explicació una mica de com ella s'ha aproximat personalment amb aquesta obra. No? Poca cosa més, deixeu-me fer només un apunt pel esmentar, sempre que parlem d'un disc parlem de la música, parlem de l'intèrpret i en últim terme parlem del segell. Em fa il·lusió també presentar un disc del Lluís Soler, que és, fa molt temps que ens coneixem també de la ràdio. Ell sí que va participar la setmana passada en aquesta presentació de la premsa i va explicar que havia estat un plaer treballar amb la Cira en aquest cas perquè havia posat les coses molt fàcils. Clar, quan rebem un disc no sabem el que hi ha hagut al darrere, no? Si les coses han estat fàcils o difícils, si el pianista o l'artista li ha agradat enregistrar, li ha costat moltes hores, més, menys, si n'està satisfet, moltes vegades als músics no els hi agrada, ja ho diuen obertament, que no es volen escoltar a si mateixos. En aquest cas, ja us ho dic jo, hi ha hagut una entesa fantàstica entre el Lluís i la Cira i això estic segur que també es nota a l'hora d'escoltar el disc. Per ara passo la paraula doncs, ja al senyor Amador Vega, que és catedràtic d'estètica de la Universitat Pompeu Fabra i que, com deia, ens il·lustrarà una mica sobretot sobre aquesta relació entre la música callada de Mompou i l'obra literària de la qual pren el nom. Gràcies, bona nit. Bé, no tinc cap pretensió de fer una explicació ni tan sols una interpretació sobre aquest cicle musical. Jo agraeixo molt a la Cira que m'hagi convidat. Ella sabrà per què a parlar d'una música el context de la qual és allò inefable. I en la mesura en què jo pugui dir alguna cosa sobre allò que no pot ser dit, doncs em penso que sí que tindrem un marc de reflexió sobre el qual Mompou va treballar. El títol de la música callada, ja està dit ara mateix, és un vers de Juan de la Cruz, La soledat sonora, la música callada, la escena que recrea i que enamora, del càntic espiritual. Però jo el que volia dir és quin és el nucli d'aquest llenguatge inefable, d'aquest llenguatge que és dit però que tanmateix no pot ser dit. Vaig trobar una carta
adreçada a Frederic Mompou, del 29 de novembre de l'any 1969. Aquesta carta la va escriure un amic seu dels anys de París, Vladimir Yankelevich. Vladimir Yankelevich era un filòsof francès, de fet, penso d'origen rus, jueu, que va escriure una obra excepcional que es diu La música i l'inefable. I en aquest llibre parla de Fauré, de molts altres músics i també de Frederic Mompou. Tot i que no és el text sobre Mompou més explícit, perquè ell, de fet, va escriure també un assaig, un article sobre Mompou. Bé, en aquesta carta, quan ja Mompou era a Barcelona, Vladimir Yankelevich li diu a Mompou: com més concisa és la música, més coses se n'han de dir. Perquè, clar, Mompou sembla doncs, que tenia aquesta, i els experts en música potser estaran d'acord, tenia aquesta obsessió doncs, per aquest, oi, potser podríem parlar de minimalisme, jo no crec que sigui l'expressió més exacta, però sí per aquest despullament, aquest treure els vels, aquest arribar a un llenguatge del silenci, a un llenguatge, com ell diu, a una música callada, fent servir el vers de Juan de la Cruz. Aquesta expressió, la música callada, ens podria semblar allò que els grecs en deien un oxímoron, és a dir, quelcom que fa violència, un oxímoron és com una agulla que vol penetrar alguna cosa que fa violència. El llenguatge està ple d'aquestes tensions entre allò que pensem i allò que volem dir, fins i tot entre allò que diem i allò que queda dit, entre allò que expressem i allò que és entès per aquells que escolten aquesta expressió. Bé, aquest tipus de pensament que podríem dir també d'una forma metafòrica que és un pensament paradoxal, no és un pensament absurd. La reducció, en canvi, la reducció del llenguatge al silenci, és a dir, la reducció del llenguatge, en aquest cas la música és un llenguatge, òbviament potser és un metallenguatge, la reducció a una música totalment callada, però, seria impossible, perquè seria una abstracció conceptual. Per tant, hi ha una necessitat d'expressar allò que no pot ser expressat. En aquest sentit, seguint o traient encara una mica de punta en aquests pensaments o en aquestes imatges de la carta de Yankelevich, em vaig recordar d'una carta també d'una altra dels grans, jo diria, no es pot dir teòric, perquè un teòric del silenci molt probablement no hauria de dir pràcticament res, però sí un dels grans místics del segle XX i un gran teòric del llenguatge, ara sí, Ludwig Wittgenstein, el filòsof vienès, que en una carta al seu amic Paul Engelmann de l'any 1917, i aquí sí que em penso que comencem a endinsar-nos en el misteri, en el secret d'aquest llenguatge que és inefable, com deien els medievals, que és inefabilis. No? Li diu Wittgenstein al seu amic Engelmann: allò inexpressable està contingut inexpressablement en allò expressat. A mi em sembla extraordinari. Veureu, és el mateix que deien els medievals quan parlaven de arribar allò invisible per allò visible, per visibilia et invisibilia. No hi ha dos mons diferents, un món visible i un món invisible. No hi ha un món expressat i un món no expressat. Per tant, no hi ha un món callat i un món parlat. És el mateix món. Però hi ha una cara que és expressada i una que és oculta o que és callada. Però aquesta part callada està expressada de la forma callada. El callar és una forma de parlar del silenci. I per tant, Wittgenstein, que com dic, a part de ser un gran teòric del llenguatge, era un gran místic, ho va copsar molt bé. Repeteixo, allò inexpressable està contingut inexpressablement, clar, com podria ser? Està contingut en allò expressat. Allò que no està expressat, malgrat tot, està expressat. Com? De forma no expressada, de forma inexpressable. Aquest misteri, diguem-ne,
Jo crec que és un misteri, perquè misteri simplement vol dir allò que queda en silenci, com sabien els místers, no? Els iniciats en els misteris, no? De l'antiguitat grega. Bé, doncs, aquest misteri és conegut en la nostra tradició, la tradició occidental, de la que forma part, em penso, Frederic Mompou i també Sant Joan de la Creu, forma part d'una problemàtica del llenguatge dels místics. Què vull dir amb això? Vull dir que el llenguatge místic, el llenguatge de la mística, si voleu, perquè no hi ha text sense context, és aquell llenguatge que vol parlar d'allò que no pot ser dit i, en canvi, els místics han estat, si em permeteu el neologisme, verbosos enormement. És a dir, els que més han parlat sobre allò que no pot ser dit han estat justament els místics, aquells que diuen que sobre aquest misteri no pot ser dit absolutament res. I, en canvi, han creat tota una literatura enorme. El mateix Sant Joan de la Creu, en els seus poemes, el Càntic Espiritual, en el qual em penso que està inspirada la música de Mompou, en aquests versos, la música callada, la soledat sonora, ja veieu que música callada, soledat sonora, són oxímorons, és a dir, són termes que es fan violència l'un a l'altre, no? Música callada, soledat sonora, una soledat sonora silent, molt silenciosa, i al mateix temps d'una forma molt, molt sentida i molt sorollosa. Bé, doncs, en aquest context, el context, com us deia, de Frederic Mompou i també de Sant Joan de la Creu, el místic entén que l'últim dels misteris, és a dir, Déu, ha de ser expressat. Ha de ser expressat d'una forma no expressable, o per dir-ho així, expressada de forma no expressable en allò expressat. Com, per exemple, quan parlen de Déu, com l'últim misteri, i diuen que Déu és un no-res. Fins i tot, en el dibuix que va fer Sant Joan de la Creu, l'únic dibuix que em penso es conserva manuscrit de Sant Joan de la Creu, quan ell va haver de descriure, és a dir, quan ell va haver d'expressar aquest viatge que fa l'ànima vers el Monte Carmelo, no? Que és l'apex mentis, és el punt més alt al qual ha de pujar el contemplatiu, és molt interessant perquè diu, quan ja ets a dalt de tot, aquest dibuix diu, ja por aquí no hay camino. I per arribar en aquest lloc, por aquí, en donde no hay camino, ell ha repetit per 7 vegades nada, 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 nada. Aquest llenguatge repetitiu, que aquest ritme repetitiu sobre el no-res, per expressar que Déu és no-res, que l'últim misteri és un no-res, però que necessita fins a 7 vegades pronunciar-ho. Bé, a mi em penso que aquest és un dels contextos possibles, no dic que sigui l'únic, no? En els que neix la música callada de Frederic Mompou. Jo no puc parlar de la interpretació de la Cira. Jo l'he sentit aquests dies amb molt d'interès. És una música que sempre m'ha atrapat perquè hi veig els poemes de Sant Joan de la Creu. Jo no sé si Frederic Mompou, no sé si ha estat estudiat això, jo no ho sé, si Frederic Mompou seguia, no ho crec, no? Al peu de la lletra, però els textos de no podria ser així de cap manera. En canvi, ahir em vaig entretenir a contar cadascun dels moviments, si voleu, o de cadascuna de les cançons, i coincideix, excepte per un número, amb les diverses estrofes del Càntico Espiritual de Sant Joan de la Creu. I tot llegint el Càntico Espiritual i sentint la música tocada per la Cira, hi ha uns moments en els quals Mompou no posa títol. Ja crec que de tot dels 4 quaderns, no? La Cira ens ho explicarà millor segurament, dels 4 quaderns hi ha 2 llocs buits. És aquest, com deia Sant Agustí, aquest locus non locus. No? És un lloc que no és un lloc. I aquest és el lloc justament de l'ànima, no? El lloc a l'apex mentis, no? El lloc on és expressat de forma inexpressable allò que està contingut en allò dit. Jo crec, però, que és la Cira la que ens ha de guiar
i després nosaltres sentir la seva meravellosa, la meva manera d'entendre, interpretació. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a Amador per les teves paraules, Albert per les teves també, i la vostra presència a tots i evidentment a la biblioteca per haver cedit aquest espai tan emblemàtic. Amb aquest piano, que és el piano, de, per qui no ho sap, que, havia, que pertanyia a Granados, és un playel, amb tot el bo i el dolent que pot tenir un playel de tants anys. Jo sé perquè t'he dit a tu que parlessis, perquè justament t'he sentit parlar en moltes ocasions d'aquest silenci, que jo crec que, clar, evidentment, és la font on es va inspirar Mompou per parlar de la música callada i per escriure la música que va escriure. Jo, en converses que vaig tenir amb la Clara Reganès, que és una de les seves biògrafes més importants, amb la que vaig fer aquest, tot el programa sencer, ella llegia justament poemes del Càntic Espiritual, vam estar parlant molt i ella em comentava que això va néixer en l'època en què ell escrivia la música del Cantar de l'Alma. Llavors va estar llegint molts poemes de Sant Joan de la Creu. I el que més li va semblar idoni és justament aquesta sensació de buit, de silenci, que és d'on neix qualsevol música, qualsevol, inclús la paraula veritable, no? Neix de, verdadera, neix sempre d'un silenci. I ell buscava aquest recolliment que, i una mica la senzillesa, la nuesa, la... Tenia una necessitat en aquell moment, aquestes peces comencen a escriure-les en el 59 i acaba, crec, en el 74, per tant, ocupen una llarga etapa de la seva vida. Responen a una necessitat de despullar-se de moltes coses, i ja havia escrit molta música, evidentment, el 59, i en aquesta necessitat de despullar-se, de retornar a les fonts, a l'origen, a la innocència del primer moment en què ell, com a músic, com a home, es posa davant d'un instrument, que en el seu cas era el piano, i comença a sonar alguna cosa allà. I aquesta sensació de nuesa, d'innocència, de virginitat, de començar de nou, de recomençar. Aquest va ser l'esperit, jo crec, inicial, que, en què també, clar, s'inspirava en aquest silenci de la música callada. I aquí jo m'enganxo, i jo també en aquest moment tenia aquesta necessitat de recomençar d'alguna manera i de trobar, després d'anys de molts programes, de diferents autors i de diferents segles, i doncs aquest silenci, aquesta innocència i aquesta virginitat. Espero poder oferir-vos un tast i després de parlar no m'agrada gens tocar, però bueno, ho farem. Gràcies, Cira, i només permeteu-me dos apunts abans d'acabar. Se m'han acudit ara mentre la Cira feia referència a les notes de la Clara Reganès. Has parlat de la Clara Reganès com a biògrafa de Mompou. És l'autora de les notes que acompanyen del llibret, que acompanya el disc. I val molt la pena, si les llegiu, bueno, en poques línies, aprendreu moltíssim. I sobre el que deia el senyor Greca, que tampoc sé si ha estat estudiada aquesta relació tan íntima de la música, que aquesta relació realment sigui tan directa amb els versos de Sant Joan de la Creu, també hi ha gent a la sala que segur que en sap molt més. En tot cas, el que suposo que coincidiria amb tots és que totes les músiques parlen de qui les ha escrit, també de l'intèrpret, evidentment, però potser aquesta més que cap altra. No? Pels que no hem conegut Mompou, aquesta música ens encaixa molt bé amb allò que n'hem sentit a dir, no? Que era una persona realment molt introvertida, però amb una, segur, una riquíssima vida interior, i això és el que el va dur a fer música com aquesta. Sentirem, no sé si vols presentar una mica el que sentirem dels quatre quaderns. Jo tocaré els primers dos quaderns, per no allargar massa la sessió, perquè, a més,
Considero que és una música que s'ha d'escoltar amb un recolliment que no sempre és exigible en qualsevol circumstància al públic. Molt bé, doncs, sentim-ho, gràcies.